L'actualitat d'avui, pel que fa al coronavirus, tot i estar pendents els resultats de les proves que es van fer al geriàtric de Mercadal, sols presenta un canvi respecte al dia d'ahir. Una bona notícia, s'han produït 6 altes, una persona que estava ingressada a la planta d'esmeteorfila, 4 persones que estaven ateses per les UBACs i també ha estat donat d'alta un professional. El Consell Insular de Menorca ha donat ordre de recàrrega de les targetes de pagament per a la compra de béns de primera necessitat per a famílies en situació de vulnerabilitat amb fills de 0 a 12 anys. El saldo incorporat és de 60 euros per famílies amb un infant, 100 euros per famílies amb 2 infants i 30 euros suplementaris per cada fill a partir del tercer. Aquest saldo cobrirà el període del 16 fins al 30 d'abril. L'alcaldessa de Ciutadella, Joana Gomila, ha adreçat una carta a les autoritats de correus, en particular a les de l'oficina local, demanant la possibilitat de donar un termini mínim de 15 dies a partir de la finalització de l'estat d'alarma per a la recollida del correu dipositat a les oficines al llarg d'aquests dies, però que no ha estat recollit per mor de l'alerta sanitària. Segons va avançar a la fi del passat mes de març en una carta del president de PIME Menorca, Justo Saura, dirigida a més de 2.000 empreses i associats, ha cregut convenient condonar el 50% de la quota de PIME Menorca corresponent del segon trimestre. No es tracta d'una suspensió, ni d'un ajornament, ni d'una moratòria. A més, la domiciliació d'aquesta quota es retardarà també fins a finals del pròxim mes de maig. Hola Menorca, continuam amb aquests dies de cel emboirat, tapat, i demà dijous no serà diferent. Motxicarem amb un cel tapadot i a mesura que passi els dies, sí, es podrà anar obrint més clarianes, bancs de boira, un cel enterbolit, temperatures mínimes que pugen un poc, fins als 14 graus, les màximes es mantenen en 22, i vents de xaloc que en principi, així com avanci el dia, anaran a menys i al final de la jornada poden ser fluixos variables. Molta força a tots.